per avui dia 19 a les 9 de la vesprada, volem manifestar el següent. En aquest plenari extraordinari el que es demana és la presa d'un acord per part de l'Ajuntament de Daimús de proclamar la Verge de Desemparats com a alcaldessa perpètua de l'Ajuntament de Daimús. Nosaltres, per això, volem recordar que l'article 16 de la Constitució espanyola estableix clarament que nadie podrá ser obligado a declarar su ideología, religión o creencias. Ninguna confesión tendrá carácter estatal. L'acord que es pretén prendre per part de l'Ajuntament de Daimús de proclamar l'alcaldessa perpètua de Daimús la Verge de Desemparats va en la direcció contrària a la idea constitucional de la separació Estat-Església amb un estat confessional, ja que en aquest acord el que es pretén és confondre el que és una institució civil com és l'alcaldia amb un símbol religiós com és la Verge de Desemparats, per altra banda tan arraigat en la cultura típica i la cultura tradicional valenciana. Nosaltres el que volem posar és quan menys en dubte la constitucionalitat i el cost d'aquest tipus. Però aquesta proposta no és un fet aïllat, tenim constància que el PP està començant a donar iniciatives semblants a les que es pretén aprovar a Daimús altres municipis. En aquesta línia volem denunciar públicament la utilització partidista que està fent el Partit Popular del fet religiós, intentant apropiar-se de símbols religiosos que pertanyen a tota la societat i d'esta forma manipular les creences de gent de bona fe, intentant confondre idees religioses que són de l'àmbit privat de cadascú amb institucions públiques patrimoni de tots. El que estem segurs és que en el fons el que es pretén és desviar l'atenció de la realitat social tan dura com la que tenim en aquests moments, agarrant i prenent acords d'una simbologia en la qual nosaltres considerem totalment equivocada i que el que se pretén, al cap i a la fi, és identificar novament una relació Església-Estat. El que observem una vegada més la involució política que està duent el PP en aquests darrers temps, on en molt poc de temps que porta el govern autonòmic estatal i moltes localitats hem tingut un retrocés que ens situa en acords d'aquest tipus amb dècades del segle passat que més val ni recordar. És quan menys curiós que se'ns convoca aquest plenari a les 9 de la nit, precisament un dia on, per part de les organitzacions socials i sindicals, s'han convocat manifestacions i concentracions en actes de protesta contra les retallades que ha pres el govern de Mariano Rajoy. Considerem que no és l'hora més escaient, considerem que s'hauria pogut fer això a una altra hora, s'hauria pogut fer al migdia, com s'han fet altres plenaris, sense cap problema, però no, s'ha convocat a l'hora que justament coincideix amb l'hora de les concentracions. Nosaltres ens hem vist obligats a triar entre l'assistència a aquest plenari i l'assistència a les mobilitzacions, i ho hem tingut clar. Hem considerat que la nostra obligació era estar al costat dels treballadors, al costat dels pensionistes, al costat dels aturats, al costat dels autònoms, al costat, al fi i al cap, de ciutadans que veuen com aquest govern està pegant-nos una retallada cada vegada més intensa dels seus drets socials, de drets democràtics i de l'estat de benestar al cap i a la fi. Amb una intromissió del poder polític, amb apropiació en benefici propi partidista de símbols com aquest, considerem que en res s'avança en la qüestió d'un estat democràtic i un estat tal com defineix la Constitució.